són els 6 ballarins que participen enguany en el BCN City Ballet. Tots ells han estat seleccionats pel jurat del Certamen Internacional de Dansa Ciutat de Barcelona per formar part d'aquest projecte. Una oportunitat per fer un salt endavant en la seva carrera. El certamen con esta beca nos abre las puertas de una manera muy buena porque no solo aprendemos, avanzamos en el sentido de la danza, sino que aprendemos cosas de la vida profesional, tanto como la resistencia, los ensayos. Durant 3 mesos, aquestes joves promeses treballen en un espectacle que portaran escenaris d'arreu, un procés que els ajuda a preparar-se per al món professional. Tu quan estàs davant de l'escenari, les llums, el públic se't menja una mica. Per tant, tot això també s'ha d'exercitar. I pensem que aquest és un procés bo per abans d'arribar a el que és una companyia professional poder treballar en tot això per arribar en aquest lloc. Cuando llegué acá me di cuenta de lo que era realmente bailar, lo que era realmente la profesión. Los maestros, los directivos y la gente que forma este grupo es la que me hizo crecer. Fue un paso esencial en mi vida, digamos. L'espectacle s'estrena a les festes de la Mercè amb 4 funcions i després emprendrà una gira per diferents teatres de Catalunya, Nova York o Itàlia.